I ja fins i tot hi ha allò que les màscares, les caretes d'aquesta democràcia espanyola, doncs ja s'han caigut totes, i el que tenim davant dels nostres ulls, a les nostres cases, és ja un estat de repressió, d'excepció, en el qual ja les llibertats individuals, drets civils, nacionals, tot està dinamitant pels aires. Per tant, ara l'única resposta que podem fer és d'una manera pacífica, cívica, però ferma, aguantar aquest embat de l'estat repressor i el dia 1 d'octubre anar a votar. Van dir que arribarien a totes, però penso que nosaltres com a poble i a la Pacífica estem donant la nostra resposta que ells tenen la força de l'estat, com nosaltres tenim la força de la gent. I això ja no hi ha.